cor de Catalunya i a la falda del Montseny s'hi troba una escola petita i familiar, l'escola Sant Genís i Santa Agnès de Taradell. És un poble envoltat de natura i una escola que s'estima aquest entorn i a la gent que el formen. L'escola Sant Genís i Santa Agnès és una escola concertada d'infantil i de primària d'una sola línia que utilitza noves metodologies de treball perquè els alumnes aprenguem a conviure amb el planeta en harmonia. L'any 2007 des de l'escola es va fer una aposta important. Vam iniciar un nou projecte on hi participava tota l'escola i li vam posar el nom de Compromesos pel compromís que comporta. Aquest projecte respon a una inquietud molt viva del professorat. Dotar els seus alumnes d'unes competències emocionals per un millor desenvolupament personal. Aquest projecte transversal té uns objectius molt clars. Ser capaç d'autoregular-se davant d'una situació adversa. Tenir capacitat per mantenir bones relacions amb els altres entorns. A través del respecte, l'empatia i la cooperació. Aquest projecte té un equip d'alumnes i mestres que treballen les qüestions mediambientals. Algunes de les moltes activitats que hem fet i que seguim fent són: un dels primers projectes que es va realitzar va ser l'auditoria per part dels alumnes sobre la gestió de residus que genera l'escola. A partir de la informació recollida es va realitzar una proposta de conscienciació i creació de papereres, matèria orgànica, material reciclable i rebuig, distribuint cada material de manera adequada. A partir de l'estudi interior, amb l'ajuda de la Mancomunitat La Plana, es va estudiar com es fa la recollida selectiva dels residus de Taradell i la seva gestió. Seguidament es van contactar amb una escola italiana per poder comparar els dos models de la gestió de residus, l'italià i el català. En relació a la petjada de carboni, vam crear un conjunt de camins segurs per anar a peu a l'escola i així vetllar per una mobilitat sostenible, reduir les emissions de CO2. A través d'un estudi es va senyalitzar amb pintura viària el recorregut per arribar a peu a l'escola des de cadascuna de les zones del poble. Per fomentar aquest hàbit i ensenyar els camins segurs, es va crear el programa Caminem fins a l'escola, on de manera periòdica l'alumnat s'ubica en una zona segura, des de la qual el professorat responsable l'acompanya fins al centre educatiu. Així els nens i nenes poden arribar a l'escola sense produir cap mena de contaminació. Per poder fomentar encara més mobilitat sostenible, es va crear un pàrquing de bicicletes. Amb ajuda de l'AFA i alguns avis de l'escola, es va construir un aparcament de bicicletes a l'escola per poder substituir cotxes per vehicles més sostenibles i ecològics. Des de l'escola també s'aposta pel contacte amb la natura i per la relació intergeneracional, a través d'unes caminades que fan cada curs, unes caminades pels entorns del poble, organitzades pels propis alumnes, amb els avis com a convidats. Aquestes caminades han agafat un paper molt important i ja són una tradició indiscutible per l'escola. Res més bonic que avis i nets junts a la natura. Aquest contacte amb la natura també el portem a l'escola, on s'han organitzat diferents activitats i tallers amb el Parc de les Olors. Tallers per reconèixer les plantes aromàtiques que podem trobar a la nostra zona i els seus beneficis. Tallers per a crear una formació a l'escolar tota feta a partir de plantes. Taller de treball en el jardí de plantes aromàtiques de l'escola. L'escola estima el seu entorn proper i per això s'han fet diferents treballs d'estudi i neteja d'ecosistemes propers, a més de l'adhesió del programa Europe Let's Clean Up. A partir d'aquesta recollida de brossa es fa l'estudi sobre la seva descomposició per una posterior campanya de sensibilització i una elecció i distribució d'aquests residus. També fem unes jornades de conscienciació sobre el bosc i el foc.
Per una banda, s'estudien els canvis que provoca un incendi al bosc del municipi, a nivell de flora i fauna, i per altra banda es fa una demostració sobre les repercussions d'un incendi en un ecosistema brut i en un ecosistema net. Aquestes i d'altres activitats constitueixen un caràcter del Col·legi Sant Genís i Sant Agnès, una escola catalana respectuosa, propera i arrelada al seu entorn.